parlem de de suïcidi, de la conducta suïcida, que parlem de la de la complexitat i tot plegat. Pot semblar que és com una cosa uh, inabastable, no? Perquè com que hi han tants factors associats, és dir, home, doncs al final no es pot fer res. Clar, a, a nosaltres l'experiència ens diu que sí. No ens diu que malgrat sigui complexa, sí que és cert que podem detectar persones que estan en més risc i que si arribem a aquestes persones quan estan en més risc Uh, podem ajudar-les no? A, a, passar aquest, um, a, a, aquest moment, a, a, a aquesta temporada amb la que estan, i després aquestes persones el que ens corroboren és de dir és que jo en aquell moment em volia morir, n'estava convençuda, de fet no pensava no? a continuar i ara... Uh, que, que bé que estic aquí i que bé en aquell moment, no haver-me mort. De vegades confonem la, la prevenció amb la predicció. Sí que és cert que no sabem qui morirà per suïcidi. El, el suïcidi moltes vegades no es pot predir. De fet, hi ha molts estudis eh, intentant saber qui, qui serà. Però sí que es pot prevenir.